perquè encara estic llegint els informes que parlen de que no van deixar a la policia arribar fins a 4 dies després, o encara tinc en la retina gravada la informació del bomber que va entrar a rescatar a persones en contra de lo que vostès van demanar. Així que no torne a llançar les meves paraules contra el personal d'esta casa, perquè té molt més vostè que avaluar del seu equip de govern que de la honradesa de tot el personal que hi ha així. I nosaltres no l'hem posat en dubte mai. Vostè li va demanar responsabilitats al senyor Mazón? Perquè si vostè torna a baixar així i no contesta, és vostè còmplice directe. Perquè el seu silenci és el de la complicitat amb una gestió més que negligent. És la complicitat amb qui havia d'alçar el telèfon i organitzar l'emergència i va triar quedant-se fent-se un vi. És la mateixa negligència la que vostè compartís que la de la senyora Camarero, que se'n va alçar i se'n va anar a un acte. És la mateixa negligència que la del Partit Popular. Li torno a dir, li va demanar vostè responsabilitats al senyor Mazón? Baixa i conteste, tan valenta que és. Diu que en serveis socials s'ha augmentat el pressupost. Mire, té vostè molta habilitat per agarrar les xifres i transformar-les en funció de les següents necessitats. Té 10.000 persones en la llista d'espera de la dependència. Què ha passat ahí? I el seu plan de xoc de l'any passat ha desaparegut, veritat? Com els treballadors de serveis socials. Reitere. Em pot parlar vostè de pressupost i del que vulgui. Li convida que se pegui un passeig i mire què és el que passa. Jo crec que aquesta ciutat un dia es va veure reflectida en qui la governava. I van canviar d'opinió. Però la realitat és que quan passa el temps i notes la falta d'honradesa, la falta de defensa, los cuidados que no te dan nunca, porque con una mano te cuidan y con otra te apuñalan, la gent torna a reflexionar. I en València sabem que cada dia podem viure menys, perquè hi ha una conjugació entre este govern i alguns especuladors que volen fer-se un parc temàtic en aquesta ciutat. Volen fer dels nostres barris el dormitori de turistes que vinguen així. I no volen a cap persona que estiga pensant, participant en el carrer i parlant en les institucions en contra de lo que el govern ha pactat en alguns especuladors. Nosaltres ho tenim clar. Lluitarem fins al final. Lluitarem amb el nostre somriure. Conquerirem els carrers a pesar de tot el que vostès estan intentant fer per invisibilitzar a la gent que viu en València. Compromís siguem aquesta força, que en 2015 demostrarem que en esta ciutat hi havia dignitat, que en esta ciutat la corrupció havia d'estar fora d'aquest Ajuntament. Ho tornarem a fer el 2027 i recuperarem la vivenda per als valencians, recuperarem la vida amb la lluita contra el canvi climàtic per als valencians i recuperarem els serveis socials que han de protegir a la gent i els serveis públics que vostès estan intentant rebentar. Moltes gràcies.